universitats catalanes estaran en vaga. Crec que s'haurien d'eliminar aquest tipus de projectils. Estem en total desacord amb el desallotjament de la resposta. Se m'han tirat com 3 o 4 alumnes d'estos encima. Torturen i fan proves. Aquesta base inonda. Acusada d'haver agredit ella als policies que la van detenir a apallissar. Estamos a favor del aborto. Es complicado para la gente venir hasta aquí, pero igual... va protagonitzar un flash mob per denunciar l'opacitat d'aquests centres i exigir el seu tancament. És omplir de persones que tenen projectes educatius, artístics... La presència policial ha augmentat considerablement a la plaça del Forat de la Vergonya de Barcelona. En este barrio, por ejemplo, hoy se le da distancia de 5 familias. El fracking o fractura hidràulica és una nova amenaça per les persones i pel territori. Policia no sempre guanya en aquesta ciutat. Per segona vegada, els 4 Mossos d'Esquadra que van torturar una persona de Romania... Rereguarda Moviment és una plataforma solidària contra la repressió. Quin és el panorama actual del reciclatge a l'estat espanyol? Gobierno, ¿qué dice lo que tienes que hacer?